El jovent republicà proposa signar un pacte antifeixista abans de les eleccions que exclogui dels debats electorals a les formacions feixistes sense propostes, tal i com finalment ha fet el Consell de Joves, anul·lant un debat amb la presència de la formació d'ultradreta Vox. I per després de les eleccions, els joves republicans d'Esquerra crearan una taula antifeixista, el més àmplia possible, per aixecar un mur davant d'aquells que volen reprimir i només vulneren els drets fonamentals. Pel nostre compromís antifeixista, un dels punts troncals del jovent republicà en el programa electoral d'aquestes eleccions és fer una taula antifeixista, conformar una taula antifeixista entre partits, institucions, entitats i societat civil que treballi conjuntament per ser un mur de dignitat davant del feixisme i l'extrema dreta, sense ambigüitats i sense matisos, per garantir una terrassa de drets i llibertats, una terrassa per tothom, i perquè el feixisme se'l combat i se'l destrueix. Dins de l'eix de joventut, Esquerra Republicana impulsarà la formació als centres d'ensenyament amb valors de respecte de gènere i LGTBI. També faran beques per a joves per millorar la mobilitat en una sempre denunciada zona 3 dels ferrocarrils i obriran noves aules d'estudi a les biblioteques de cada districte. Pel que fa a l'oci, els republicans donen suport a la denúncia de l'Espai Jove de Festa Major sobre la contraprogramació de concerts i denuncien que els socialistes fa massa temps que marginen a la joventut de la ciutat.